Ben robust i carregat de regals, així s'ha presentat el tió gegant que a cop de bastó ha deixat tot de sorpreses per als nens i nenes de la ciutat. Organiza l'associació de veïns del casco antic i empecemos el primer any perquè nos gustó la idea de fer una chocolatada en el cacatío. Y entonces, con la ayuda y colaboración del ayuntamiento, pues lo organizamos cada año y ya puedes ver el éxito, porque vamos, cada año nos desbordan los números de personas que vienen. Els més petits tenen ben clar qui és aquest personatge de Nadal. És un tronc màgic que caga regals, xutxes i tota mena de coses. Regals. El meu caga joguines. I per aconseguir el que volen, res millor que acompanyar-ho d'una cançó. Cacatío, avellanes i turrons, no caguis arengades, que són massa salades, caga turrons, que són més bons.